Esos i arraps, què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Fins que un dia d'aquells dies vam anar l'Ajuntament, que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases i la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Després d'on vaig entrar, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò.